Són les 0 hores del dia 2 d'octubre del 1989. Canal 9, notícies. Bona nit. Canal 9 comença ara les emissions regulars. Esta ràdio oferirà de dilluns a diumenge i durant les 24 hores una programació en valencià que pretén ser una oferta alternativa al panorama radiofònic de la Comunitat Valenciana. Esta emissora és fruit de la llei de creació de l'ens públic Radiotelevisió Valenciana, que fou aprovada amb el suport de tots els grups parlamentaris de les Corts Valencianes. Els programes informatius, musicals, d'entreteniment i esportius constitueixen l'eix principal d'esta emissora. El senyal podrà ser sintonitzat a Alacant en el 103.0, a Castelló en el 103.7 i a València en el 102.2 del dial de la freqüència modulada. Amb una plantilla de 42 persones i més de 50 professionals contractats, la programació de Canal 9 es farà des dels centres de producció situats en les ciutats d'Alacant, Castelló i València. A més, es compta amb corresponsals a Brussel·les, a Madrid i en les poblacions més importants de la nostra comunitat. També les altres ràdios autonòmiques facilitaran informació a Canal 9. La inauguració oficial d'esta ràdio serà el pròxim dia 3. Per la seva banda, Canal 9 Televisió Valenciana continua les seues emissions en proves i començarà les emissions regulars el pròxim 9 d'octubre. Amb esta notícia obrim el nostre primer butlletí informatiu. També hi ha altres notícies. El jutge togat militar de València ha processat el soldat que la passada setmana va atropellar un recluta a Bétera. A causa d'este fet, el recluta va morir. El processat conduïa un vehicle militar durant unes maniobres. Emili Gisbert. El processament del soldat Vázquez García, conductor del vehicle militar blindat, que el passat dia 19 de setembre atropellà i matà el recluta José Ray Boluda, és per un suposat delicte d'imprudència en resultat de mort. El tinent coronel Manuel Perucho Franco, titular del jutjat togat militar 16 de València, encarregat del sumari, considera que s'ha pogut cometre un delicte d'imprudència en resultat de mort i ha estimat convenient el processament del soldat. Es dona la circumstància que Vázquez García ha rebut la comunicació del seu processament el mateix dia que finalitzava el servici militar. La víctima, que va morir amb el cap esclafat després de ser atropellat per un vehicle oruga al que se li trencà el mecanisme de les cadenes, pertanyia a la primera companyia del batalló mecanitzat del regiment d'infanteria Vizcaya número 21, tenia 19 anys i era fill únic. En el mateix accident va resultar amb ferides d'escassa consideració el soldat José Manzano Bustos. Segons fonts militars, el dia de l'accident, a un dels vehicles tot terreny se li va eixir la cadena a causa del qual tingué que parar. Una vegada reparada l'averia, el vehicle continuà la marxa i minuts després el conductor es va veure obligat a fer una brusca maniobra per evitar un barranc, eixint despedit per l'escotilla el recluta José Ray Boluda, que va resultar pocs segons després esclafat pel vehicle. La companyia del soldat mort es trobava realitzant exercicis dins de les denominades eixides alfa, emmarcades en el Pla General de Instrucció i Adiestrament de Reclutes del 1989. El jutge togat militar, el tinent coronel Manuel Perucho Franco, ha declarat a Canal 9 que la seva responsabilitat no és la prevenció dels accidents en els quarters militars, sinó l'investigació de les culpabilitats. Els accidents que estan provocant-se, o que se produeixen en els quarters, la prevenció d'ells correspon més als mandos militars i sobretot a la política de defensa, no correspon més al Ministeri de Defensa. La meva funció consisteix en la segona fase, ¿no? En la fase posterior, perdón. Entonces, jo l'únic que puc dir, per l'experiència personal, en l'aspecte que preocupa més a la gent que pugui estar sentint este programa, és que jo els finals de setmana es passe en un poble i ha detectat que als pares el que preocupa més que res és el tema el dels accidents. A mi no venen a veure més soldats, i venen a veure a fer-me preguntes els mateixos xiquets que van incorporar-se al servici militar. Que venen els pares, sobretot les mares. Si fa un momentiu acaba de colgar el telèfon una mare diguem-ne que traga una d'un quartel perquè resulta que allí li gasten bromes pesades i tal. O sigui que ja no sols és la preocupació dels accidents i de morts i lesions graves que es produeixen en els quarters, sinó també sobretot les bromes pesades que se produeixen. En estos moments estan arribant als seus llocs d'origen els valencians guerrillers supervivents antifranquistes, coneguts per maquis, que han participat en l'encontre de Santa Cruz de Moya, a la província de Conca. L'encontre organitzat per la Federació d'Amics dels Guerrillers de Madrid ha servit per recordar la batalla de Mola Morena, ocorreguda l'any 1952 en esta localitat. Entre els exmaquis es trobaven 200 homes i dones de França, Catalunya i València, tots membres en el passat del Front de Llevant. Només 20 dels 100 que van lluitar en la Mola Morena participaven en l'encontre.
L'organitzadora d'esta reunió i exguerrillera Raquel Pelayo ha manifestat que hi ha hagut moltes dificultats per portar endavant l'encontre. Intensa activitat política este cap de setmana a Andalusia. José María Aznar, Alfonso Guerra i Carmen Romero han estat en diverses parts d'eixa comunitat autònoma. Informa Benito Castro, Canal Sur Ràdio. Comença que ja acaba comptar amb la presència d'importants líders polítics a Andalusia. Carmen Romero s'ha presentat en el món de la política en un míting celebrat a la població gaditana de Chiclana. La número 3 de la llista socialista per Cádiz ha parlat de la joventut i els problemes de l'educació. Carmen Romero ha dit que queda molt de camí per fer i ha demanat que la gent vote, encara que no siga els socialistes. A la candidata també li ha donat temps en este primer míting per fer filosofia. Esta és, en la seva opinió, quina és la tendència de l'home. El hombre tiende a ser lobo para el hombre. Y la democracia es verdad que es contra la naturaleza. Pero si es contra la naturaleza la democracia, ¿cómo será la solidaridad? ¿Cómo será contra la naturaleza? ¿Y cómo tenemos que luchar? ¿Qué tendrá esa utopía de la solidaridad para que estemos siempre luchando? A Sevilla, el vicepresident del govern, Alfonso Guerra, ha fet també un míting. Guerra ha utilitzat un to més reposat del que ens ten acostumat. Ha insistit en el seu missatge que és l'únic govern d'esquerra de la història espanyola i que, per tant, cal donar-li suport. Per la seva banda, el líder conservador, José María Aznar, va passar ràpidament per Màlaga, camí de Ceuta i Melilla. Aznar va prometre qui farà reformes ministerials de guanyar les eleccions. Des de Sevilla, Canal Sur, Benito Castro. Guillermo Ford, candidat a la vicepresidència de Panamà en les eleccions de la passada primavera, ha dit a Canal 9 que l'oposició a l'home fort del país, Manuel Antonio Noriega, continua més viva que mai. Les imatges dels grups paramilitars agredint Guillermo Ford l'endemà de les eleccions donaren la volta al món. Les revistes internacionals més prestigioses publicaren en primera pàgina la foto de Ford ple de sang després de ser colpejat per partidaris de Noriega. Canal 9 emetrà en exclusiva esta entrevista a l'informatiu de les 8:30 del matí d'avui. La cançó titulada Sense el Partit Comunista no hi haurà vida nova continua repetint-se a aquestes hores en la plaça de Tiananmen, a Pequín. La República Popular Xina ha commemorat el 40 aniversari de la seva fundació enmig de la resignació i el desinterès de la població. Prop de 120.000 persones han format conjunts artístics en la plaça de Tiananmen, que no havia estat en plena des de les manifestacions protagonitzades en juny pels estudiants xinesos. Esta volta, els grups de música, de danses i de soldats han sigut convocats per les autoritats. Els organitzadors dels festejos es proposen allunyar de la ment de la població els sagnants successos ocorreguts en esta plaça fa només 3 mesos. Un gol marcat pel jugador Ayúcar en el minut 41 de la primera part ha suposat la victòria del Club Esportiu Castelló davant el Rayo Vallecano, en partit corresponent a la 5a jornada de Lliga de Primera Divisió. Una jornada que, a més, s'ha caracteritzat pels empats aconseguits pel València a Màlaga, amb un marcador d'1-1, l'Elx a les Palmes, pel mateix resultat, i el Levante Unió Esportiva en el nou estadi davant el Bilbao Atlètic a 0 gols. Acabem amb la informació meteorològica que ha preparat Victòria Rosselló. Continua el domini de l'anticicló en la major part de la península i ja ha desaparegut totalment la possibilitat de pluges intenses per als pròxims dies. Durant el dia d'avui tindrem intervals nuvolosos en tot el litoral, especialment en les costes alacantines on es podrà produir alguna precipitació de caràcter dèbil. En la resta del territori el cel estarà ras i pel matí podran aparèixer boires de certa persistència. Les temperatures estaran sobre els 24 graus en el litoral i seran lleugerament inferiors en l'interior. Quant al pronòstic marítim, tindrem en general vents de l'est en règim de brises, amb intervals de marejol. Per a demà, la tendència serà de milloria. Predominaran els cels clars en tota la comunitat i les temperatures experimentaran un lleuger augment. Victòria Rosselló, Canal 9. És tot. Tindrem més notícies a la 1 de la matinada. Comença ara un programa especial de Canal 9 Ràdio, un programa presentat per Pere Miquel Campos i Pino Díaz. Què farem? Canal 9, la ràdio que parla en valencià.